tenint en compte que és una entitat que fins a mitjans del segle XX exonertava les dones i ara tenim la primera presidenta, per tant, per sort la societat evoluciona, no? I una mica l'urbanisme creiem que també, i aquest és el motiu pel qual fem una mica la xerrada. Us deixo amb l'Eulàlia Vilamala, ella és arquitecta, filla de soci, i ella us presentarà els bonics perquè hem tingut una baixa d'última hora i ara us ho explicarà i espero que gaudiu. Gràcies. Gràcies, Mònica. Bona tarda a tothom. Agraïm la vostra presència aquí i agraïm que ens acompanyeu per conèixer una mica més i poder debatre sobre el tema d'urbanisme de gènere que es planteja aquí al casino en el marc del Dia de la Dona. Abans de tot, però, voldria que em permeteu expressar la solidaritat en els moments que estem vivint avui, aquests moments a Europa, amb totes les persones represaliades per motius de la guerra o per les seves idees. Tornem doncs al tema que ens ocupa, que per parlar-ne de l'urbanisme de gènere ens acompanyen dues arquitectes que treballen en l'àmbit de l'urbanisme i l'espai urbà. Havia de venir també en Gil Casals, l'haurem de disculpar però està malalt i ens interessava la seva visió perquè ell és arquitecte municipal de l'Ajuntament de Torelló i membre del Col·legi d'Arquitectes de la Comissió Territorial d'Urbanisme de les Comarques Centrals. Ens interessava la seva visió com a arquitecte municipal de Torelló per explicar la seva aplicació en l'àmbit municipal d'aquests criteris de gènere. Però l'haurem de disculpar i esperem que millori aviat. I ens acompanya la Mònica Carrera, especialista en l'espai públic i paisatge, i l'Elisenda Fredada, arquitecta municipal de l'Ajuntament de Torelló. El debat tindrà una... Ai, perdó. De Vic. El debat tindrà una durada de 45 minuts i després es podran fer intervencions amb una durada total de l'acte d'1 hora. Doncs l'urbanisme té com a objectiu principal la planificació de ciutats, de l'entorn urbà i del territori i segons Ildefons Cerdà, en el seu llibre Teoria General de la Urbanización, no només qualsevol acte que tendeixi a agrupar l'edificació i a regularitzar el seu funcionament en el grup ja format, sinó també el conjunt de principis, doctrines i regles que s'han d'aplicar perquè l'edificació i el seu agrupament, lluny de comprimir, desvirtuar i corrompre les facultats físiques i morals de l'home social, serveixin tant per fomentar el seu desenvolupament i vigor, com per augmentar el seu benestar individual i la suma dels quals forma la felicitat pública. La societat ha canviat molt des d'aquesta cita d'Ildefons Cerdà, però l'objectiu de fomentar la felicitat pública és ben vigent. Per tant, fa temps que es parla d'urbanisme feminista, d'urbanisme en perspectiva de gènere, i emmarcat en el Dia de la Dona, perquè s'entén que aquest gènere és el gènere femení. Llavors, la presència i el valor de la dona a la societat és més rellevant cada dia per aconseguir el paper de la igualtat que ens mereixem, i així plantegem una sèrie de qüestions per intentar apropar-nos a la felicitat pública d'una societat igualitària i inclusiva que tots volem gaudir. Llavors, l'urbanisme en perspectiva de gènere. Comencem perquè la paraula gènere genera molt debat. Què és i per què existeix i si hauria d'existir, Mònica? A veure, l'urbanisme en perspectiva de gènere s'engloba amb tots uns moviments que hi ha últimament que intenten entendre la manera de planificar ciutats i de planificar espai públic des de la visió d'altres persones, que no és la persona estàndard que s'ha utilitzat durant molts i molts anys. Des dels anys 70, 60, inclús 50, que es va començar a pensar que les ciutats s'havien de dividir funcionalment i que cada cosa havia de tenir un lloc i tot això, els llocs de treball, els llocs de residència, els llocs lúdics havien d'estar agrupats. Tot això ens porta a una visió molt tancada del que és la ciutat i l'espai públic, perquè només el que pot desplaçar-se d'un lloc a l'altre, només aquest ciutadà estàndard que acostuma a ser blanc, de capacitat adquisitiva mitja alta, acostuma a ser un home en edat productiva, encaixa exactament amb aquest
sistema, o amb aquesta manera d'entendre l'espai públic. Doncs què està passant ara? Que la gent s'està començant a plantejar, els planificadors, els que treballen en aquest aspecte, qui més hi ha, qui més han de servir, no? Perquè doncs, ja estan venint corrents d'urbanisme i salut, de ciutat jugable, de la ciutat dels nens, de la ciutat ecològica o sostenible, i entre tots aquests corrents que intenten enfocar la ciutat des d'una altra perspectiva, també hi ha la perspectiva de gènere. I hem d'entendre això, doncs que és un mes, que no és un estàndard, no és com una ISO que si faig això i això compleixo i em donen el sello de perspectiva de gènere, sinó que és una manera d'entendre-ho passant per les necessitats d'altra gent que tradicionalment no ha estat compresa dins d'aquest estàndard. Què més us puc dir? Seria com més inclusiu, no? Té més en compte la vida quotidiana, perquè el gènere tradicionalment femení està molt relacionat amb la cura de la gent gran, amb la cura dels nens, amb cuidar els altres. I aquesta idea d'anar de casa a la feina, de la feina a casa i al cap de setmana tenir temps lúdic, quan ets dona, o també home, però la majoria de dones no tenen vides tan lineals, sinó que surten de casa, aprofiten per demanar hora al metge, llavors arriben a l'oficina, al migdia fan la compra, passen a buscar els nens a la compra i a l'hora del metge, van a extraescolars, carregant normalment, a mesura que passen les hores, doncs et vas convertint en bona perxa i vas carregant patinets, motxilles, i clar, aquesta cosa de jo agafo el cotxe, vaig i torno, doncs no és així. Si t'has d'encallar amb unes rondes, doncs és que se't desquadra tot i et complica molt la vida. Llavors la manera com planifiquem ciutats i espais públics ens poden facilitar la vida. No sé, suposo que... I llavors a Vic, amb el recent POM que es va fer, es van aplicar aquests criteris de gènere? O sigui, és veritat que quan es parla d'urbanisme i justament de gènere, hi ha la pròpia llei, et demana que tinguis aquesta perspectiva de gènere. L'únic que sí que ara sí hi ha l'urbanisme que es treballa, i com a mínim el que es va treballar aquí, és això, no? És treballar un urbanisme amb la relació del ciutadà amb l'espai, no? Amb com vius la ciutat a nivell, això que deies, no? A nivell de salut, a nivell de gènere, a nivell per facilitar aquesta interrelació entre la ciutat i el ciutadà, no? Vull dir que sí que es van tenir aquests criteris per facilitar i per millorar la forma de vida del ciutadà. Llavors, per exemple, en criteris de gènere es va seguir la guia de l'Anna Bofill, que hi havia tots els criteris que hi ha de gènere, que en el fons és de tot, o sigui, no, ara perquè avui parlem de gènere, però serien els mateixos criteris quan parlem de salut, també amb urbanisme, o quan parlem de fins i tot, ara aniríem però a la forma de treballar el patrimoni de la ciutat, o sigui, és aquesta nova perspectiva de dir, ostres, la relació, la identitat, el lloc, perquè et sentis, l'estimis i per tant en puguis gaudir i te'l puguis fer teu, no? Llavors, a nivell de perspectiva de gènere, que és el que estem avui, sí que aquest nou POM, també per altres inputs, però és un POM que no està pensat en un creixement desmesurat a nivell de sòl urbanitzable, sinó que el que es va fer és reduir molt els creixements que hi havia amb el planejament antic i per tant fer com una ciutat molt més compacta i aprofitar sobretot el treball en els buits que hi ha dintre de la mateixa ciutat. O sigui, amb el mateix sòl urbà tenim molts buits que siguin o zones de transformació o zones que han quedat encara sense edificar, que aquestes discontinuïtats que pot generar inseguretats al ciutadà, doncs realment els esforços d'aquest POM és acabar de configurar aquests buits per tornar a recosir la ciutat. No sé, per exemple, us puc explicar, per exemple, allà al Prat de Galliners, doncs tenim un buit que al llarg de tot el riu Méder, el POM aposta clarament que tot aquest eix verd reculli la ciutat i, per tant, millori les connexions del Vic Nord, que es diu sempre, i el Vic Sud. O, per exemple, la carretera de Roda, que tenim tota la zona de la Prixa, la zona de Can Bauman, són buits que s'han de tornar a reutilitzar i, per tant, recosir el tema de la ciutat.
Llavors també el PUM, una de les coses que aposta i que també és molt la filosofia de perspectiva de gènere, seria la ciutat policèntrica, no? O sigui, no generar tota la centralitat en el que és el centre, no? La plaça, sinó que cada barri tingui el seu propi centre que pugui equilibrar els barris i no haver de moure's tothom, no? Vull dir que hi hagi un comerç de proximitat i temes d'aquests en cada un dels barris. Per exemple, a la zona nord, el PUM plantejava sobretot en la zona això de Can Bauman i el que és al darrere, tota la zona de transformació darrere l'estació, que en dèiem el parc de l'estació. A la zona central, doncs, aquest que deia, tot aquest recosit del riu Meder i amb tot, amb el que és la biblioteca, amb el que seria tot el tema de les adoberies, amb el que és el nou campus de salut que es va plantejar. I al sud, doncs, amb tot el que és el parc del Passeig de la Generalitat, per exemple, és aquests nous centres, el parc de la Generalitat, tot el nou creixement de Can Garrofa, de la zona del Marratet, que a més aquí una de les propostes era que el 10% d'aprofitament que hi ha en tots aquests nous sectors no sigui únicament residencial, sinó que també pugui ser a nivell d'altres usos, per poder, des de l'administració, també poder ajudar a crear aquests nous centres de comerç o això. Per aproximar, entenc que és per aproximar els serveis a la societat i no crear la mobilitat, perquè també acaba sent un problema de dependència si no tens cotxe, que seria el cas que has comentat tu, Mònica, abans, si no ets l'home blanc, mitjana edat, el cotxe propi, llavors la resta de persones o les persones dependents queden com fora de l'àmbit. Llavors, estan pensades perquè es puguin moure de forma segura els homes i les dones, les ciutats? Clar, aquí no va tant d'homes i dones, no? Que de vegades quan parlem de gènere és homes contra dones. No és tan fàcil, no és tan automàtic. Es tracta de veure qui està inclòs i qui queda fora, i no sempre quedes fora en tots els àmbits. Però ens hem de preguntar, per exemple, els nens de les nostres ciutats poden moure's de manera autònoma en els seus desplaçaments quotidians? Podem anar per les voreres sense haver d'agafar la mà o sempre hem d'anar... Perquè, clar, els limita molt en el seu desenvolupament. La gent gran té la mateixa facilitat per accedir als equipaments? Té la mateixa facilitat per accedir a les zones comercials? Perquè quan ets gran, de vegades ja no tens carnet de conduir, hi ha una part important de les dones grans que no n'han tingut mai, vull dir que, clar, si vols preus econòmics has d'anar amb cotxe a un supermercat fora, no? Vull dir, veure. La gent migrant té els mateixos drets d'accés als llocs de treball? És a dir, han de dir que no o que sí a un lloc de treball en funció de si poden arribar o no, perquè clar, si tens cotxe no t'ho planteges. I les dones, evidentment, ens passa mai que fem camins més llargs per arribar a un lloc perquè el camí natural no ens hi sentim segures? Si tot això és no, o una part d'això és no, doncs vol dir que les ciutats no estan pensades per tothom igual. I això és el que és important. És el que hem de repensar. Doncs que cada vegada que fem una intervenció, que planifiquem, hi ha coses que ens venen donades a la ciutat dels anys de la història, però que allà on puguem intervenir, fer-ho tenint en compte totes aquestes casuístiques. Clar, perquè ara la intervenció a nivell d'urbanització d'un espai ja planificat, però a nivell de planejament també es pot aplicar aquest criteri, per reduir la necessitat del cotxe i el desplaçament. Sí, o sigui, per exemple, el PUM sí que ha fomentat molt el tema de facilitar la implantació d'usos en les zones residencials sense ser residencial, o sigui, amb tots els usos compatibles amb el residencial que es puguin posar amb tot el teixit. Fins i tot no només a nivell de planta baixa, sinó en plantes pis, vull dir que no... O sigui, barrejar els usos sí que era molt important per aquest tema, perquè com si hi ha zones que hi ha habitatge, hi ha comerç, hi ha oficines, hi ha
el que evites és que aquests desplaçaments i que sigui com tot molt més sostenible, també en general. També facilita això, diferents tipologies d'habitatges, que si pugui haver-hi diferents tipus de gent que puguem viure en totes les zones de la ciutat. Això sí que el POM és una de les coses que ha recollit i entenc que s'ha obert molt els usos per evitar aquests guetos, que dèiem amb l'urbanisme anterior, vull dir, amb el que ens havien ensenyat a l'escola, també és allò la zona industrial, que aquí també hi ha activitats que són incompatibles amb el residencial, però aquí farem la gran zona administrativa d'oficines i eren les zones on els encreuaments hi havia d'haver-hi els edificis emblemàtics, que ara jo entenc que hem baixat, és la persona l'important i per tant tot s'ha d'adaptar a la persona, no és al revés, no és... Sí, és mirar-ho des d'una altra perspectiva, no? Igual que quan plantejàvem l'estudi diari, els eixos principals, el vies, i ara no, ara potser l'eix principal potser és l'eix viari peatonal, i començar des del petit fins al més gros. Sí. Llavors el tema del verd urbà i la planificació de l'espai, tenint en compte els altres criteris, a part de l'estètic i l'econòmic o el ràpid, en cas del cotxe, també són criteris d'aplicació de perspectiva de gènere. Sí. És a dir, quan anem a planificar, jo us parlo d'espais urbans, de projectes d'espais urbans, d'espai públic. Però quan vas a planificar, com apliques tot això en un projecte en concret? Cada projecte és diferent i n'hi ha que et permeten aplicar un munt de criteris de gènere i n'hi ha que no, perquè no dona per tant. Però hi ha temes que s'han... Hi ha un tema principal que s'ha de tenir en compte. Fins ara es considerava que de l'espai públic cap avall era infraestructura, o sigui, telèfon, clavegueres, el gas, l'aigua... i de la línia de carrer cap amunt era ornamentació, el gaudi teu de la vista, diguem, no? Els arbres, les fonts, els bars, tot això s'implantava com amb criteri ornamental. Clar, això ja no ha de ser així, és a dir, a partir d'ara tot el que posem per sobre és igual d'infraestructura que el que posem per sota. Quan posem arbres no és perquè quedi més maco, quan posem arbres és perquè els arbres permeten regular la temperatura dels carrers o dels espais públics i amb la crisi climàtica que ens ve això serà essencial perquè si no tens cotxe i has d'anar a peu no pot ser que t'agafi una lipotímia a l'estiu perquè has d'anar a comprar o has d'anar al cap o has d'anar allà on sigui. És a dir, els arbres són infraestructura, no són ornament, perquè ens permeten una sèrie de gent fer els seus desplaçaments quotidians de la millor manera. També retenen humitat, a més, hi ha algun tipus d'arbres, tots, però alguns més que d'altres, que capturen la contaminació i per tant és millor per la salut. A més, estan relacionats els arbres amb la percepció, la sensació de benestar. O sigui, la gent que està en contacte diari amb verd és més feliç, té menys problemes de salut mental que la gent que no. I això són coses que s'estan sabent i s'estan estudiant molt des de... He llegit recentment que també reduïa l'impacte de tenir ictus, reduïa la possibilitat de tenir ictus. Perquè els llocs on hi ha verd també redueix la possibilitat de tenir Alzheimer perquè es retenen un tipus de partícules que si les respires acaben entrant en el raig sanguini. Tot és bastant interessant, tot plegat. Els bancs el mateix, el banc és infraestructura. Cada vegada que col·loquen un banc i la gent es queixa perquè els volen treure perquè allà hi haurà botelló, no s'adonen que si traiem aquest banc estem minvant l'autonomia d'una sèrie de gent que sense aquest banc no pot anar d'un punt a un altre de la ciutat perquè necessita reposar, perquè no pot anar d'una tirada. Llavors, quan ens queixem perquè treguin bancs, hem de pensar-ho molt bé abans, perquè podem estar fent que una persona gran o una persona amb problemes de mobilitat passi a ser més dependent o menys autònom amb la seva vida quotidiana. Llavors,
Poder eduquem els que fan botellot però no traiem al banc. Hi haurà altres maneres de convèncer-los que no es col·loquin allà. Punts d'aigua. Quan ets mare, un punt d'aigua et salva la vida. No? Perquè cures una ferida, canvies un bolquer, dones aigua a un nen o una persona gran que se't mereix i li dones. Tenir punts d'aigua a la ciutat és importantíssim per tota una sèrie de gent que li facilita l'existència. Coses tan senzilles com que les baranes de l'espai públic estiguin a 2 altures, perquè si vas amb el patinet, la motxilla, la compra i el no sé què, i un nen i es pot agafar, doncs et facilita la vida com a dona o com a persona cuidadora, entenem. L'enllumenat és molt important. L'enllumenat fa que et sentis o no segur a partir de certa hora a la nit o al vespre, quan es pon el sol. S'ha de pensar que hi ha una part molt important de la societat que quan es pon el sol té menys drets que una altra part. I això no pot ser. No pot ser que ningú pugui anar amb por. I podem parlar de dones, però també podem parlar de col·lectius més marginals, que poden tenir por de ser increpats o del que sigui, vull dir que per gènere, però a l'ampli. I és més important que la llum sigui homogènia que no que sigui molt forta. Quan diem llum no estem parlant de luxes i luxes de llum, és que en realitat si és homogènia fa molta més angúnia a nivell psicològic tenir un punt negre, un punt fosc en el recorregut, que no pas tenir una cosa tènua però contínua. I llavors pensar a les ciutats per la cadira de rodes, que això ja és obligatori, diguem, per llei, però hem de pensar que si passa una cadira de rodes passa un cotxet, i si passa un cotxet passa un cartó de la compra. Per tant, estem facilitant la vida a molta gent, si incloem això. I altres coses que ja són més utòpiques aquí, però que seria de tenir, són vàters públics. Si no són vàters públics, senyalització de vàters de públic accés, o sigui, que s'hi pugui anar, perquè si vas, si estàs al càrrec de la cura d'algú que és dependent, nens, grans o qui sigui, tenir un vàter a prop o no canvia la vida. La proximitat als serveis, de qualitat. I llavors si hi hagués en els espais públics un lloc on unes guixetes o un lloc on deixar motxilles, carretons, etc. i tu poder fer sense haver d'anar al cotxe, deixar-ho anar al cotxe, perquè poder no tens cotxe, però els que tenen cotxe fa no sé què, ho deixen al cotxe, fa no sé què, hi ha gent que no entén, fa de traster, fa de guixeta, doncs ja seria superior. El màxim. Sí. I a Vic, com s'ha implantat això? Primer, abans d'entrar en els projectes d'urbanització, que seria una mica això, en tema de planificació en el POM, per exemple, sí que amb el tema d'aquells de continuïtat en les vies, perquè dius molt bé, ostres, es va fer com una jerarquia, doncs unes vies com més pensades per al cotxe, és veritat, o sigui, les vies aquestes que a nivell de circulació són necessàries per al tema de recorreguts, aquestes més exteriors, més de ronda, però després també hi havia tot un tema de vies que en dèiem passejos, de passejos i places per donar continuïtat, o sigui, sí que hi ha unes vies en el POM que permeten aquesta continuïtat que dèiem a nivell de mobilitat, per tema també a nivell de salut, recorreguts amb carrils bicicleta, doncs hi ha tota una xarxa pensada en planejament que també ho han recollit al pla de mobilitat, que també s'ha fet fa poc. Que això jo crec que està avançat, i també la part de que la ciutat evitar al màxim que entrin els cotxes, sobretot els cotxes que venen per millorar tot el que és l'espai lliure del centre. I sí que en el POM es va plantejar tota una sèrie d'aparcaments a les afores, que a més en dèiem nosaltres que són aparcaments paisatgístics, perquè la cura del lloc també és important, el paisatge, o sigui, són aquests aparcaments, sempre dèiem, són semblants allà al Sant Benet del Bages, sempre diem que hi ha aquells aparcaments com verds, com parcs, que allà han de ser els punts de recollida d'aquests vehicles i després sí, un transport públic que porti, vull dir,
ha d'estar lligat, una cosa sense l'altra no tindria sentit. Però també per donar qualitat i evitar al màxim l'entrada de vehicles per poder aprofitar aquesta ciutat com molt més saludable, molt més caminable, molt més això el que és en el POM. Amb tots els projectes això que es fan, d'urbanització nou, sí que el que es fa és en tema d'accessibilitat, per suposat, tot el compliment de tot el codi i més, i intentem doncs, això que realment l'arbrat serveixi, vull dir, sobretot allò que serveixi per donar qualitat, sobretot sempre es parla de full de duca, per dir, perquè a l'hivern pugui entrar el sol tranquil·lament i que no hi hagi problemes de dir, ostres, és que gela tot i queda allà. I sí, clar, guixetes i coses d'aquestes sí que és veritat que no. O, per exemple, sí que una de les demandes grans que sempre ens demanen són bancs a la plaça Major. Això és reiteratiu, vull dir... I la font al mig? I la font, vull dir que... Però clar, hi ha espais que nosaltres, per exemple, sí que ens ho han demanat diverses vegades, s'ha posat a discussió i, a més, també ha passat pel Patronat de Ciutat Antiga diverses vegades, també, des de... I sí que es diu, hi hauria la possibilitat, sempre es planteja, quan ve, és dir, ostres, per què no es fa com a país, no? Aquestes cadires que en determinats moments es poden repagar i que es guardin a turisme, per dir, si es volgués. Però clar, hi ha una gestió darrere que després ja és a nivell el que vulgui agafar, però sí que hi ha demandes en aquest sentit. I vas fent, per exemple, el tema dels lavabos, que també han vingut demandes. Clar, ostres, doncs aprofitem tots els aparcaments soterranis i realment que tinguin servei, o sigui, el lavabo que ja siguin els mateixos aparcaments, no cal generar nous volums que puguin crear, doncs, clar, i a més, a l'espai públic hi ha una part de falta de pedagogia, de falta del que sigui, hi ha un vandalisme, vull dir, hem de ser conscients de qui és. I hem d'intentar, clar, sempre que hi ha pedagogia, ajudes a que les coses estiguin millor, però a dia d'avui passa el que passa, i sí que hi ha espais, quan ens demanen també l'AUS o la plaça, m'han demanat diverses vegades, clar, dius, ostres, si tenim un aparcament a baix... Però es pot anar a turisme, no? I es pot anar a turisme, però vull dir, també tens l'aparcament de bassa, tens l'aparcament del passeig, no? Tens, doncs, aquests, són concessions, no? Doncs que realment deixin anar, que no tinguin serveis públics, no cal que estiguin... No és com Nova Zelanda, no? O com altres llocs que els lavabos és el lloc que vas a veure, arquitectònicament els vas a veure, no? Els lavabos públics, però... Jo ho he posat com a utòpic, Ja. No, però a vegades només senyalitzant-los, només indicant-ho ja és suficient, que hi ha aquests, que hi ha els que hi ha. No, i llavors, per exemple, un tema curiós, no? Ara hi teníem el parc de la Sínia, que clar, l'urbanització es va fer durant una època que hi havia uns murs que creaven unes inseguretats. Llavors va haver un procés de participació i sí que es va decidir aquests murs retallar-los i així evitar zones on es creava conflicte. Però sí que qui portava la participació va ser bo perquè després van dir que hi havia nens que estaven enfadats perquè es veien dels murs i era perquè deien que després no es podien amagar, saps? Jugaven a la pita i l'amagada. Però dius, ostres, saps la perspectiva, saps? Dius, els nens, però bueno. Amb l'edat canviava, però a ells els agradava els murs per poder-se amagar i jugar. Vull dir que també la perspectiva és això, depèn de qui la mira, però bueno, no ho sé. Doncs com a valoració final, el nivell d'inclusivitat a les ciutats de Catalunya, com el portem? Complicat. Cada cas és un món, cada lloc és diferent, hi ha projectes que són brutals, hi ha zones que estan molt deixades, vull dir que el més important és seguir treballant, fent connexions amb zones d'activitat econòmica que no siguin només el cotxe, no? Que ja és el que s'està fent, fent connexions entre ciutats amb transport públic, però no només que hi hagi el transport públic, sinó integrar-lo. Aquí a la comarca tenim un problema important de transport públic. I això em sembla que hi ha l'Adrià per aquí.
que en sap molt. Però bàsicament el problema que hi ha és que tothom va a la seva i no es coordina res. Els horaris. Els horaris no tenen, no hi ha un sistema amb el que tu puguis, no sé, una app on tu puguis dir jo vull anar a Sant Julià a Tona i que mira, doncs vas aquí, baixes aquí. I això hi ha molts llocs d'Europa que hi és. I aquest transbord són 10 minuts i llavors agafes aquí la línia aquesta de l'andana aquesta. I que més o menys et vagin dient el temps d'espera de cada parada quan arribarà algú també facilita els coses, no? Sí, és que existeix però el tenim oblidat i llavors la qüestió és que ens diuen que clar, com que no el fem servir, doncs no l'amplien i llavors dius com vols que el faci servir si és dificilíssim, no? Doncs això és important perquè el transport públic és per tots i els preus són accessibles, no? I per tant és una cosa que s'ha de promocionar segur. I llavors una altra cosa que cal tenir en compte a nivell general és que moltes vegades la millora urbana, els plans, les actuacions de millora urbana, van relacionades molt directament amb la gentrificació, no? Que és fer fora la gent al seu barri. No? Perquè és millor, pugen els preus, llavors quan es fagin millores, tenir en compte anticipar-se i tenir múltiples estratègies per poder evitar aquesta expulsió de residents, això és important, no? Sí, perquè podem fer llocs superxulos i amb visió de gènere i que al final aquelles persones pel que els has fet hagin de marxar. Llavors, en un barri més degradat, doncs segurament se'ls haurà inclòs a l'hora de planificar. De fet, un dels criteris de qualitat dels criteris d'aplicació de gènere és l'arrelament, vull dir, tenir en compte aquestes persones que si les desubiques del seu barri ja no saben, no? Sobretot si són persones grans, era la seva vida, no? Anar a dir el bon dia al local comercial de baix, bon dia, parlar, perquè potser són les úniques paraules que es dirigeixen a una altra persona durant tot el dia, no? Bueno, aquesta persona d'enllaç, moltes vegades, se'n cuida d'aquesta persona gran, no? Perquè si no ha baixat el pa, avui no ha vingut i ahir tampoc, no? Sap quina és la xarxa d'aquest. No es poden desarrelar les persones així com així. Llavors, sí, això és a nivell molt global, però és important. I a nivell de Vic, què es podria millorar? No, clar, és que, per exemple, aquesta problemàtica que dieu, no? De desarrelament o de que la gent marxa és per un tema també de l'accessibilitat a l'habitatge, ara. O sigui, hi ha tota una sèrie de zones que no hi ha ascensors, no? Per exemple. Clar, llavors quan arribes a una certa edat, doncs, clar, amb gent que havia estat tota la vida allà, si no se solucionen aquests temes, és difícil, Clar, jo entenc que hi ha d'haver un tema ja no tant de... ja és més, no?, entrar dintre el gra petit, no?, els habitatges i començar a millorar l'accessibilitat en els habitatges, i això, i evitar, clar, és que hi ha molts inputs, després també és evitar això, que hi hagi realment aquest comerç de proximitat no desapareixi també, o sigui, buscar estratègies, això sí, que s'està mirant i des de diversos llocs, que és difícil, però ara primer de tot jo diria, ostres, podem aquests fons Next Generation que, d'acord, que és un tema de sostenibilitat, però que hi pot entrar l'ascensor també, no? Potser, ostres, fomentar d'alguna manera amb ajudes, doncs un bon accés a l'habitatge ens ajudaria a evitar això, perquè ja no és tant temes de creació de nous barris que potser et porta d'allò, sinó si creem nous centres, ajudem que hi hagi, per exemple, ara, si va a la universitat et porta un lloguer de gent jove, poder farà que aquell barri, que potser hi ha més immigració del que desitjaríem per compensar i equilibrar barris, poder genera un canvi, però si els edificis no hi ha ascensors, per molt que vulguis, s'ha d'adaptar. El parc d'habitatges comença a estar una mica atrofiat. No només al centre, vull dir, fora, per temes aquests. Jo crec que hem d'anar per aquí ara. I bé, com a punt final, jo diria que per poder incloure criteris de gènere amb la planificació i amb l'espai públic, el que necessitem és formació i reflexió per part dels professionals
que treballem en aquest àmbit, incloure el màxim de necessitats i el màxim de col·lectius possibles, i per això és essencial. I de veritat, ens ho hem de creure tots, sobretot la ciutadania, la participació ciutadana. La participació ciutadana és clau, perquè nosaltres podem fer l'esforç, ja com a dones ens posem poder en altres situacions, però hi ha barreres culturals, hi ha casos molt particulars de barris o de col·lectius concrets que nosaltres no ens hi podem posar en el seu lloc i que només els podem entendre i només podem recollir aquestes necessitats si ens ho expliquen les persones. I per tant, cada vegada que un ajuntament encarrega un projecte, sí que et dona uns requeriments, però aquests requeriments qui els ha posat? El tècnic amb la seva bona fe i intentant recollir totes les instàncies, totes les queixes. En les ciutats i pobles petits és més fàcil perquè regidors, alcaldes estan sempre en contacte amb les persones i ja recull molt. Però sempre hi ha algú que es queda a casa i sempre hi ha algú que no explica i que no diu i que no opina al bar i que no es queixa a l'alcaldessa. Llavors, amb els processos de participació ciutadana, si els porta un equip especialista en això, que no som nosaltres, doncs aconsegueixen mobilitzar aquesta gent que normalment calla i no la veus i queden invisibilitzats. Per tant, sempre que es faci un procés de participació per qualsevol cosa que us toqui mínimament a prop, participeu, perquè si no, no podem incloure. I poder és molt evident que es necessita això. Sí, però poder pel que està a l'altra banda no ho és tant. Per tant, jo convido a tothom a participar. Molt bé, doncs, agraïm, perquè ja tancaríem l'acte, agraïm la... Perdó, torno paraules, no em puc oblidar. Algun dubte? Ho en sé. Com es pot incidir, clar, diguem, el barri ja el tenim en molts canvis, no? I la plaça s'ha mort, i el comerç s'ha tancat. Com es pot incidir aquell que ja està construït quan el que hem fet és que els nostres pobles estan creixent, hem fet obra nova? Com s'hi pot incidir des dels ajuntaments? Jo he vist que tot allò pensava que seria el nostre tècnic, com es pot incidir realment des de... Perquè no veiem les propietats privades i no és tan fàcil canviar les coses un cop ja estan fetes, no? Penso en Manlleu, no? I els pisos de Can Garcia. Fer allò en aquests moments va comportar que tot un pilot de gent anés a viure en unes condicions... Tot això ho vol dir aterrar, però això és un procés que ens fa que agradable. Realment hi ha eines per transformar el que ja tenim? O sigui, hi ha petita, el que dèiem, o sigui, amb el POM, per exemple, sí que es va incidir molt amb la petita cirurgia que dèiem. O sigui, hi ha molts petits polígons d'actuació, que són petites actuacions de zones de transformació, que allà sí que tens recursos per dir això, no? O sigui, ostres, normalment quan hi ha un polígon d'actuació, que tu, ara imagina't, l'antiga Pavixa, no? La Pavixa estava dintre de la trama urbana consolidada, que està enderrocat tot, però aquí doncs, hi anirà una part d'habitatge, i una part d'equipaments i una part d'altres usos. Doncs clar, per exemple, l'incidència aquí és dir, ja tenim un equipament que ja pot ser un motor en aquella zona, amb altres motors que hi ha en aquestes zones. Però, per exemple, si des de l'administració sí que es pot dir, tu, el 10% que ens toca a nosaltres, aquí com que en tema de residencial, no sé, ja hi tenim o no, també a vegades en tema de protecció oficial ens interessa tenir-ho. També, si no hi ha HPO, vull dir que també després hi ha l'HPO, pots fer tot, però vull dir que, doncs va, ens posem amb els locals i després traiem a concessió aquests, doncs perquè hi hagi un forn de bar, hi hagi una botiga de proximitat i per generar aquest comerç de bar que volem aquí. Aquí sí que tenim eines l'administració per poder actuar. Clar, per altra banda, quan dius, no, és que ara imagina't, estic aquí en algun dels barris que el comerç ha anat marxant, ja es fomenta, per exemple, des del Departament de Comerç, es fomenta
ajudes i temes aquí a Vic, en tema de comerç, i evitar que se'n vagin a les zones del polígon. O sigui, es vol dir, doncs posem alguna cosa aquí en contra de la zona de polígon perquè continuï havent-hi la part comercial en el centre. Però clar, això és una cosa que has d'ajudar, vull dir, no tens tant marge, no sé que es digués, doncs va, igual com s'intenta fer una compra de pisos per posar-los en habitatge de protecció, poder en algun moment hi haurà algun equip de govern que dirà, doncs va, agafo locals per fomentar aquest comerç o aquesta activitat, o no sé, o un tema d'activitat econòmica que hi hagi. Clar, jo entenc que s'ha d'anar treballant cas per cas i veure quins llocs hi ha problemàtica. És important la participació de la gent, o sigui, que arribi, això sí, això ja ho fan, perquè hi ha la societat, hi ha l'associació de comerciants, en aquest cas, que estan contínuament en contacte amb l'Ajuntament, però vull dir que aquests inputs, és això que diu, com més participació hi ha de la ciutadania, més l'administració pot actuar i pot saber quines mancances, perquè és això, vull dir, sí que quan, per exemple, vam treballar amb el POM sí que hi va haver-hi participació, però vull dir, segur que si n'hi hagués hagut més, tens les dades com més reals. Jo també estic totalment a favor de que quan hi ha qualsevol cosa que s'actua des de l'administració, és que al final és el ciutadà, el que mana i el que sap com ha de fer les coses, vull dir, perquè és la relació que tens tu amb el teu dia a dia i les necessitats les saps millor tu que no pas algú que està treballant en un lloc que... I llavors, a nivell de projecte concret d'espai públic, en una situació com aquesta que deies, dius, tu dins de les vivendes, com a tècnic, com a arquitecte urbanista o d'espai públic, no pots intervenir. Poder des d'habitatge, vull dir que... Però aquest entorn, si posem una mica més de verd, aquesta gent que viu allà, a dins de casa seva estaran fatal, però com a mínim quan surtin a fora, com a mínim aquella estona, si posem jocs per infants, i si posem un circuit per gent gran, i si posem uns arbres, i si no tot el terra és dur, i si aquelles escalinades que sembla que t'hagis de matar, doncs les planegem diferent, amb un esgraonament diferent, amb una rampa agradable, amb uns elements... Llavors dius, jo no puc fer res perquè tu deixis de viure aquí, quan t'encarreguen un projecte d'espai públic, però sí que puc fer que quan miris per la finestra o surtis a comprar o arribin a l'altra canalla de l'escola us pugueu estar aquí fora i disfrutar d'aquest espai abans no hagis de tornar a entrar dins. I això sí que ho podem fer. Alguna pregunta? El POU pot fer alguna cosa, és a dir, el seu grup pot fer alguna cosa per limitar l'activitat comercial del polígon? O sigui, ens hagués agradat moltíssim poder-ho limitar, som els primers, però clar, hi ha un tema que no depèn de nosaltres, que és la trama urbana consolidada, i llavors aquí és on es tenen agafats tot aquest. Perquè com menys comercial i com menys grans superfícies es pugui fer en el polígon, més activitat econòmica en aquest sentit. Però això no depenia de nosaltres, per suposat no s'ha augmentat, tampoc depenia de nosaltres, vull dir que és una cosa que ja es va fer en el seu dia, ja fa anys, des de Generalitat ja es van delimitar totes les trames urbanes consolidades i sí que és veritat que en el polígon doncs hi ha tota aquesta zona del Degalon, tota aquesta zona de la carrera de Manlleu i una part que és trama urbana consolidada i per tant s'hi poden establir aquests centres comercials. Sí. Ara bé, podria fer altres coses. Jo sempre dic que però és una cosa personal i ara no ho diré, però les càrregues que tenen aquí al centre, també hi podríem posar càrregues a fora, saps? En tema de sostenibilitat, per exemple. Però no sé, això és... Això acaba semblant en contradicció, no? Sí. Anem al cotxe, al lloc, i no ens deixen entrar cotxe. Exacte. Sí, tota la raó. I està governat com poc raó, no? Sí. Això una mica per tipus això, si des de l'administració de comerç no es posa el sistema, és molt clar. Ja. En uns cas que diguéssim, de dia, allà el restaurant que està per mi, no?
mica com a sol circular això, a buscar una activitat més enllà d'això, la restauració, al final la restauració. No, ja, és que no es pot convertir el centre històric en restauració, perquè vull dir, el que està bé és quan hi ha la fruiteria, quan hi ha el forn de pa, quan hi ha la llibreria, quan hi ha... No, és una problemàtica i a més hi és, o sigui, per molt que és això, no?, que els comerciants poden arribar a dir, no, ostres, és que ara no em deixes entrar, no, a la ciutat no estem fent que hi hagi més qualitat a nivell de centre històric, no?, de la ciutat antiga, perquè no arriba el cotxe, però clar, has de fomentar, o sigui, has de dir, vale, molt bé, però vine, aparca aquí i tindràs l'aparcament gratuït i pots anar fàcilment a moure't, està claríssim, o sigui, s'ha de fomentar en aquest sentit i alhora és això, posar algunes coses a la zona del polígon que també et retornin a la ciutat, vull dir, no sé, jo sempre dic, ostres, doncs fem algun nivell de petjada ecològica, no?, de sostenibilitat en el polígon, fes que, aquí els hi fem mantenir la fusteria, no sé què, no saps, si tens uns hàndicaps i a més és això, el cotxe pot arribar a la botiga, no? No tens una qualitat a l'hora de passeig, vull dir que sí que també és una filosofia, clar, no et pots anar després a Amazon, vull dir que és que també canvia tant això d'un dia per l'altre, però dius, bueno, fomentem un comerç de proximitat en aquest sentit, posant-los-hi coses que la balança faci pesar més, poder venir al centre, sapiguem que tens un lloc que pots aparcar amb unes condicions molt properes o si no aquests aparcaments paisatgístics, molt bé, et parques aquí gratuïtament, però tranquil que tens cada 5 minuts o cada 10 minuts un transport que et porta al centre i estàs ben bé a dintre, no? Vull dir, i amb una freqüència important. Jo crec que hem d'anar per aquí i els polígons... Unes navetes, no? Sí, saps allò, vull dir, tens aquests aparcaments, bueno, ara no sé si està en licitació el primer aparcament paisatgístic allà a la Torre d'en Franc. Vull dir que a veure després allò, a veure com es gestiona i clar, tot això és feina de gestió, Llançadores, no? Aquí hi ha un tema que acaba sortint sempre que és l'incivisme, no? L'incivisme acaba sent molt problema en tot aquest tema i per exemple molt relacionat amb el tema de les bicicletes, no? Hem parlat, és un tema importantíssim, que els aparcaments de bicicletes i tal, i de quina manera es pot relacionar aquests aparcaments amb el centre o pas, amb la mateixa bicicleta i quan surt que cada sigui. Aquest és un altre gran problema, no? Si té sentit, hi ha una iniciativa que està molt bé i és que pots aparcar la bicicleta al pàrquing d'Atlàntida gratuïtament i de manera segura. Això és... Això, ara, això es vol extrapolar a tots els aparcaments soterranis, això sí. A la part de poder aparcar dintre i amb una seguretat que no tens, no? Clar, jo porto amb això més que no pas que comencin a sortir peces com la que hi ha allà a l'estació, no sé si l'heu vist. Sí. Vull dir que... Com una mena de graus. Sí, que... A veure com funciona. Una estació ja està bé, però... Una estació està fent bé, però que clar no pot anar sortint a tot arreu. Però sí que, per exemple, això que dius, sí que tampoc no hi ha molta afluència, Vull dir, no hi ha gaires usuaris que ho utilitzin, però sí que, per exemple, amb aquest... Sí, exacte. Ja. És cultura, Això és generacional, crec. No, per exemple, això sí, O sigui, per exemple, amb tots els aparcaments, amb tots els que tenim, sí que s'està treballant perquè hi hagi unes places d'aparcament de bicicletes d'aquestes itinerants, Vull dir que no és allò que puguis aparcar-hi tota l'estona, però... No sé, també s'ha d'anar connectant tots els carrils bici, que ara encara, van fent de mica en mica, hi ha el pla de mobilitat, hi ha el pla d'accessibilitat, es va fent, fins que no tinguem tota la xarxa també connectada, també no, hi ha moltes queixes, ostres, vaig en bici i cau i no sé com haig de continuar, no? Vull dir que... A poc a poc, sí. Sí, anar pel carrer. Bueno, de fet, és això, zona 30, cada cop hi haurà zones 30 a tota la ciutat, Alguna pregunta? No, un patinet molt. No, ja hi ha. Aquests sí que cada vegada n'hi ha més. Sí, els patinets. Sí.
deixem aquests vehicles que ningú està plantejant responsables també i alternativament, encara es posen les coses, probabilitzem aquests i gent de segon ciutadà o una persona que acompanya una canalla no pot fer ús del patiment. I com que es posen els cotxes, doncs hi ha un aparcament, ja no l'autobús també ha caigut perquè hem fet un planejament o que sigui. Vull dir que tendim a una societat contradictòria. Però després el problema del comerç que és expulsat perquè no es posen els cotxes. Jo no ho veig tan així, el del comerç és expulsat perquè, però bueno. Resulta que la gent que va al centre a fer la compra o a comprar, si ho entén dins d'una experiència global, o sigui, jo vaig tranquil·lament amb la meva canalla, conec el venedor, em saludo i no tinc pressa. La gent que fa aquesta experiència de compra d'aquesta manera és molt menys sensible al preu que la gent que va a comprar en cotxe. Llavors, la gent que va a comprar en cotxe, vull dir que estem d'acord, tot és molt complex, molt holístic, està molt lligat, però llavors aquesta experiència total de tenir un entorn agradable, amb arbres, amb bancs, amb espais peatonals ben dimensionats i tenir comerç de proximitat, permet al comerç de proximitat no haver d'apurar preus per competir amb grans superfícies que mai seran, que mai aniran a la mateixa, o sigui que són coses completament diferents. Però al passeig precisament a l'últim tros hi ha vehicles. Bueno, és més controvertit. No, és que clar, a més és que això entre tota la situació, vull dir, entre pandèmies, entre internets, o sigui, clar, no és un sector que estigui amb això, amb hores... Vull dir que per això s'ha de cuidar, jo crec que s'ha d'incentivar amb coses, perquè sí que és veritat, estem en un moment que la pandèmia tampoc hi ha ajudat, vull dir, tot el tema d'internet, clar, quanta gent, vull dir, quan estem comprant moltes vegades és més fàcil fer el clic i que t'ho porten i que no sé què, però clar, això també s'ha de plantejar perquè tota la mobilitat que intentem treure, comprant per internet, l'estàs posant, vull dir, és una cosa que és insostenible, vull dir que al final fem un canvi de xip tots i anem ja tot amb quilòmetre zero, amb no sé què, i buscar tots els nivells, la sostenibilitat amb tots els nivells, i llavors has de ser coherent i dir, bueno, doncs tu vaig a buscar, com vaig a buscar el pa, vaig a buscar la roba aquí i vigilar que sigui el que sigui, o podries, jo què sé, l'altre dia que vam estar allà, que vam estar, que també hi eres, Manel, allà a la fira, amb el tema, deia, quanta gent té roba del Benetton, no? O d'una marca així que diria, ostres, poder ja és que en tema de sostenibilitat haurem de fer un canvi tan gran que potser el tema de... Ja. Ens supera.
potser la crisi energètica i de carburants hi acabarà d'ajudar, no? Acabarà, pot ser. Amb el canvi de xip. Segurament, jo crec. Doncs, si no hi ha més preguntes, ho deixarem aquí. Donar les gràcies a les ponents, l'Elisenda i la Mònica, i als assistents. I esperem que, en la mesura que sigui possible, puguem contribuir tots a millorar la ciutat i fer tot més inclusius i aconseguir la felicitat pública. Gràcies per haver vingut.